Doncs sense res més us deixo amb l'Aila. Moltes gràcies. Bueno, primer donar-vos les gràcies a la Tere per tota la feina i a Abne en general. Jo tinc un fill també adoptat d'Etiòpia, que va venir amb 6 anys i ara en té 19. I hem col·laborat des dels inicis, des que vaig saber que ja vaig poder adoptar a Etiòpia, hem col·laborat amb Abne des de fa molt temps, no? I sempre he pensat, i més després de la meva experiència, que ara anirà també sortint, perquè em veieu aquí sencera i professional també, terapeuta i mediadora familiar, penso que és bo que també us vagi incorporant, que és més fàcil posar-ho amb algú que em veieu de cos present i força sencera, no? I llavors, per tant, per mi la visió de l'adopció és totalment optimista, realista, optimista, i per això mateix soc molt conscient que hi ha també moltes dificultats i del camí que suposa, tant a nivell personal, que soc adoptada també, com a mare, com professional. De fet, aquí us explicaré, perquè com que va de recerca d'orígens d'identitat, la identitat va canviant. Tenim una identitat que és molt feta des de molt petits, però anem modificant-la i construint-la conforme anem rebent tots els inputs. És veritat que la petjada primera ens configura d'alguna manera que tenim com qualsevol experiència, que no tenim només els adoptats, doncs ens configura per tal que veiem a vegades les coses o els perills que ens venen o segons quins comentaris, doncs com que tenim una experiència viscuda de buit o d'abandonament, doncs ens fa una mella diferent a la que faria potser una altra persona que té un aferrament segur, que també ja anirem parlant. I dic això perquè justament jo vinc d'un altre bagatge. Jo soc llicenciada en Dret i màster en Administració Direcció d'Empresa per l'ISADE, màster en Recursos Humans, etcètera. Moltes coses que jo em pensaven que donaven la seguretat. I jo tenia com un buit molt gran, que anirà sortint en forma més conceptual, i em pensava que l'ompliria amb coneixements i amb seguretats i amb títols. I com que a mi se'm donava bé, doncs jo anava fent. Fins que ja ho havia fet tot això que us deia de la primera tanda, i quan tenia 30 anys jo no havia trepitjat mai ni una sola teràpia. A mi em passaven coses, però no ho atribuïa, ho atribuïa a l'adolescència i altres coses que m'anaven passant en el present. No ho atribuïa per res a l'abandonament ni a la forma que em van pujar els meus pares, que ens van portant tota una construcció també nova de la identitat que s'està formant, i de patrons mentals, que també en parlarem, que fan que tu llegeixis les coses juntament amb l'experiència anterior d'una manera o d'una altra. Per tant, doncs jo era dels casos, ho explico expressament perquè a vegades quan m'arriben nens o pares que venen a consultar a la consulta amb moltes dificultats, greus dificultats, doncs a vegades jo me n'alegro que surtin aquestes dificultats abans, perquè és veritat que com que jo tenia moltes estratègies i molts recursos i me donava cap a tot, però una nena que acadèmicament anava molt bé, doncs clar, no hi havia cap problema. En canvi, jo m'ho miro i hi havia un patiment intern bastant gran, de soledat, etc. Llavors, als 30 anys
ja hi havia una búsqueda, per suposat, a l'adolescència interna, que em feia trontollar i que em va jugar amb males passades en molts moments de molta ansietat i molta por, sobretot als 15 anys, que clar, a casa meva no hi sabien donar resposta i allò ho vam anar passant com vam poder. I va fer una espatjada que llavors se'm va anar repetint, no? Després, quan vaig tenir 21 anys, vaig voler fer una recerca d'orígens. També es dona en un moment en què jo començo, o sigui, ja tenia la parella, que és el mateix que tinc ara, el meu marit, que tenia 21, i això ja vol dir bastant, perquè jo començava a sentir una certa seguretat, no? Un vincle nou segur, i això jo també vaig introduir conceptes que després veurem, no? Llavors, és la primera finestra que obro a buscar els orígens, i me'n vaig amb el meu marit, el que ara és el meu marit, a la Corunya. Jo soc d'Arteixo, la Corunya. Em van adoptar a mi amb 2 mesos, no? Fins llavors, fins als 21, jo feia una mica de fantasia. Ho dic també perquè diuen, és que no pregunta. No, perquè a mi em anava bé, em anava bé i a vegades malament com tothom, i tenia tanta feina en el present que qualsevol se'm va passar, no? Sí que tenia molta curiositat per veure si jo me semblava físicament, a veure a qui em semblava físicament, i per tant quins trets eren heredats genètics o quins trets eren producte de la meva educació amb els meus pares, no? Els pares adoptius. Però no gaire res més, no us penseu que preguntava alguna cosa i sí que veia, els meus pares intentaven demostrar molta naturalitat, però això, un nen ho copsa, i veia que es posaven allò en guàrdia, no? I que començaven a preguntar-se o a mirar-se i donaven una resposta que era molt raonable, no? Que jo em quedava, no? Llavors, també jugava bastant, perquè un adolescent fa això, no? Jugava bastant amb aquest fet de preguntar i a veure què em diuen, a veure això com ho utilitzo, no? Tot és producte de la fantasia que tenim també, i que llavors, i de l'inconscient que alimenta aquesta fantasia, i que anem fent en forma de preguntes, de comentaris, no? Molts pares a la consulta ara me diuen també, és que tu, en un moment menys pensat, no? Anem en cotxe o tornant de no sé quina activitat, o ara que estem, no sé, enfeinats, i em salta amb una pregunta que em deixa de pasta de boniato, no? Doncs és veritat, això, perquè pes que en aquells moments, no? Em quedava d'això i que no es noti gaire, a veure què passa, no? O a mi em fa cosa preguntar i faig això. Llavors, als 30 anys, vaig anar als 21, perdó, i no vaig trobar, vaig trobar una psicòloga de la Diputació de la Corunya que em va dir alguna cosa així, per resumir, t'has pensat bé això, no? I és veritat que aquesta pregunta jo me l'anava fent per dintre també. El meu marit, que és enginyer i és més quadradet que jo, no és tan impulsiu, no? Anava fent també aquesta pregunta, no? I deia, bueno, ja veurem, no ho sé, tinc ganes de fer això i llavors ja, quan m'hi trobi, ja veuré què faig, no? Total, que me'n vaig tornar perquè no vaig trobar el que estava buscant. I també perquè vaig començar a ser una mica més conscient de l'impacte que podia fer. No gaire, no gaire. Perquè en realitat jo el que vaig pensar, si te la trobes, què faràs, no? Si trobes la mare biològica o la família biològica, què faràs? I en realitat, en mi hi havia només unes ganes d'obrir una finestreta, a veure si s'assembla, si me l'hagués pogut, això ho diuen molts, si me l'hagués pogut mirar de lluny, no? I veure amb què s'assembla a mi i amb què no, i després no sé què faré.
Això ho diuen molts. O treuen la poteta, no? Fan una primera aproximació clara amb el Facebook i amb tot això. És impressionant, O sigui, jo tinc nois i noies a la consulta que m'estan dient que estan trobant els familiars per Facebook i té un impacte que ja ho veurem com esdevé això, Bueno, el cas és que me'n vaig entornar, no? Però sempre vaig saber que me la podia trobar. Jo crec que aquesta fantasia la tenim tots. Bueno, el cas és que als 30 anys m'havien donat una carta explicant, els pares adoptius m'havien donat una carta explicant una mica tota la història, una carta de la mare biològica. Perdoneu els que ja sabeu una mica la història, però és que clar, com que parlem avui d'això, em veig com obligada a explicar-la, no? Jo tenia una carta que explicava una mica la història de la meva història i era que la mare biològica es havia quedat viuda, ja tenia 4 fills, 4 germans més grans, tot nois, i que havia tingut una altra relació amb el meu pare biològic i que es havia quedat embarassada. Quan el pare biològic es havia enterat que estava embarassada, ell estava casat i va marxar i la va deixar. Llavors, ell em va parir a casa, tot això ho sé, de després dels 30 que ara us explico. Ell em va parir a casa i llavors em va deixar, va agafar una mastitis, quan me'n donava el pit, que curiosament jo vaig agafar una mastitis també amb el meu fill gran quan li donava el pit, sense saber això encara, vaig agafar una mastitis i llavors ella em va ingressar a l'hospital i va deixar els 4 germans grans meus i a mi a l'orfenat, perquè llavors no hi havia res més. Llavors va deixar a l'orfenat que hi havia una escola interna, etc. Bueno, li van donar que signés un paper les monges que portaven a l'orfenat i ella no sabia llegir ni escriure i el que estava signant era l'adopció, sense saber-ho. Llavors jo sóc un dels nens robats de l'època franquista amb un altre format, perquè ella no va parir a l'hospital com els hi passava a moltes. I llavors, als 30 anys que us estava explicant, jo tenia una part d'aquesta informació i als 30 anys piquen a la porta a casa meva, a Llagostera, jo vivia a Llagostera llavors, que és on em vaig criar, piquen a la porta i veig una senyora rossa, d'uns 60 i pico anys, i un noi molt baixet, molt moreno. I jo em pensava que venien a llogar una casa que teníem els meus pares, que havien posat a lloguer. I el noi comença, era d'uns 8-10 anys més gran que jo, comença a parlar en català, i m'explica que mira que és la meva mare, la que acompanyo, fa molt temps que volia venir, però ara no l'he pogut aturar perquè està malalta i llavors ella interromp i parla en castellà però amb un accent gallec, que vaig veure de seguida, estàs davant la mare biològica, Llavors ella venia plorant i molt preocupada i bueno, clar, jo tota la vida havia pensat que això podia passar, tota la vida. Llavors a mi em va fer molta pena, vaig empatitzar molt amb ella i el que vaig voler fer és dir-li que això, consolar-la, i ella venia dient si la renúncia que havia fet havia perquè jo tingués estudis i jo tingués una posició també econòmica diferent de la que em podia donar, doncs havia sigut així. I jo li vaig treure tot aquest revisell de títols que us he dit. No li vaig dir que als 15 anys jo plorava moltes nits sense saber què em passava, amb molta angoixa, semblava que tot el que em semblava que tot el que feia, que a mi em semblava que no estava prou bé, era responsabilitat meva i amb molta culpa.
tenia molts episodis d'aquests, de molta por i no sabia d'on venia. Sí que és veritat que a l'adolescència se'n donen molts d'aquests episodis així, però jo diria que amb aquest forat tan gran, no? Com una sensació de que el que fas tu, o perquè no ets prou bona, o perquè no ets suficient, o perquè no sé què, pot tenir unes repercussions que llavors poden fer molt mal, no? Això a mi em pesava molt. I jo de dia tirava molt. Tots els meus companys, si aneu a Llagostera, tothom em coneix, ja t'he dit que jo era, i us ho poso expressament, jo era una nena d'èxit, ningú ho hagués dit, però ningú, que jo patia d'aquesta manera, ningú ho hagués dit, no? I, bueno, llavors la mare, quan va venir, vaig treure tot això, no li vaig dir aquests episodis que us dic que havia tingut, i vaig reaccionar com si no em passés res, perquè en aquell moment, i és una de les coses que també en parlarem, si tinguem temps, com que tot això és un cicle d'activitats que ja us presentaré també, no patiu, si em quedo, sempre em quedo, vull anar directe al PowerPoint i sempre em quedo, segons veig, faig, no? Llavors, bueno, tot això va fer un impacte, però en aquell moment jo estava més amb l'altre. Això es diu dissociar. És una cosa que fan molt els nens i nenes que tenen un trauma en desenvolupament o un trauma que han viscut per una altra cosa. I més, per això es diu trauma en desenvolupament, més quan no hi ha una memòria racional de lo que ha passat. Per això als 15 em passava totes aquestes coses i jo no podia connectar amb cap fet puntual que connectés amb un abandonament o un buit enorme, no? I això passa molt i passa en diferents situacions i en diferents formats. Jo em dic que era Maria Gispert Comersí i ara sempre em presento també per fer honor als meus orígens com Eva Maria Ferreiro Carracedo, que és el nom els cognoms de la meva mare biològica, que vaig conèixer i encara mantinc una certa relació. El forat i el que jo tenia i que em va anar passant en diferents episodis que em recordaven o a mi jo interpretava com que no era prou bona o suficient, això no ho treu el que trobis la família biològica. Llàstima que no tenim, estic veient aquí, gaires adultes que s'han escabullit a última hora, em sembla. Espero que vinguin després en els cicles, no? En tenim una, que és companya i en parlem molt, i que penso que val la pena, no? Que això ho senti. Per tant, jo diferencio molt el que és dos tipus de recerca. La construcció interna, que són les preguntes i la capacitat per digerir-les, això és molt, abarca molt, tot un procés i un camí a recórrer que es va fent conforme et vas fent gran i va canviant. Jo encara estic incorporant i entenc l'adopció i els orígens de diferent manera. També totes unes conseqüències físiques, psicològiques i neurològiques que les vivències aquestes traumàtiques, no només d'abandonament, perquè mira, jo vaig tenir la sort que potser només vaig patir aquesta, però tenim nens que venen grans o que no tan grans, és igual, que han patit ja en l'embaràs tota una sèrie de substàncies tòxiques, per exemple, o han patit molta gana, a Etiòpia és bastant comú, i això fa tota una sèrie de conseqüències, que és així, és un impacte molt més gran, és una experiència traumàtica sumada a l'altra. I llavors, un procés de reconstrucció d'aquest buit, de tot això que us deia, d'aquestes vivències traumàtiques, una reparació de la vivència,
quan dic reparació, doncs mira, sempre tindrem això, però poder-ho viure i saber-ho, reconèixer-ho i viure-ho d'una altra manera, gestionar-ho diferent. Val? I llavors, evidentment, com reconstruir i reparar això, no? La feina que fem com a famílies i els pares, o la feina que encara ni posem més, i és així moltes vegades, val? I per pur desconeixement, o perquè ja ho veurem també, nosaltres hem sigut, clar, aquí també m'hi poso, com a mare, és que me'n vaig un rato cap aquí, un rato cap allà i un rato com a professional, no? Ja no em puc deslligar jo. Llavors, clar, com a pares i mares tenim tots els nostres patrons mentals també construïts. Els nostres vincles, els primers vincles són importants i deixen una petjada enorme, no? I totes les experiències que anem acumulant. Llavors, clar, això ens configura, com dèiem, la nostra identitat. La idea de nosaltres mateixos, la idea del jo, que es diu en psicologia, la idea de nosaltres mateixos que tenim, no? I està feta de tot això que hem estat parlant. I, per tant, també de les nostres vivències com a pares i mares. I per molt, jo dic per experiència pròpia també, per molt que et sàpigues la lliçó i que hagis fet molt treball, és increïble com se'ns dispara aquells patrons mentals que hem adquirit al llarg de la nostra vivència i sobretot les nostres primeres figures parentals, no? Heu sentit aquella frase que està molt bé, que resumeix, que diu: ostres, jo no, és que no suporto el que em feia la meva mare i ara estic fent el mateix i és que em surt pam, automàtic, no? Doncs això mateix, encara que sapiguem moltes coses, no? I que espero que aprenem i que aquest cicle d'activitats doncs ho permet fer això, una aproximació, no ho podrem aprofundir molt i molt, però Déu-n'hi-do, espero que almenys ens serveixi per posar, que se'ns encengui aquella alarma, no? Aquell punt de consciència que ens faci dir, ei, això m'ho he de treballar, val? Això m'ho he de treballar jo, com a mare, com a pare, val? Perquè després el nostre fill farà el que podrà fer, però com a mínim que puguem tenir el màxim de recursos que primer passen per lo conceptual, no? I després baixen més avall. Avui comentàvem amb una companya professional, que em deia, no, escolta, jo no entenc perquè tots els pares, no sé si troben moltes coses a Google, no? I ja està. I sembla que això ja n'hi ha prou, no? Jo moltes vegades en les sessions individuals em veig que em passo una estona, quasi com fent psicoeducació, no? O intentant convèncer que aquells pares han de seguir treballant. No us ho perdeu. Quan van començar l'Institut Família i Adopció, quan jo treballava a ESADE o treballava en altres llocs, no? A mi m'era molt fàcil, com dient, convèncer, perquè m'ho creia jo, convèncer del que estàvem parlant, no? M'ho creia, i quan jo m'ho crec una cosa, doncs jo la transmeto amb tot el que sé i amb el convenciment que tinc, no? Però clar, quan jo rebia els pares, veia els pares amb molta reticència en posar-se a treballar-se ells, no? Llavors jo deia, bueno, doncs mira, que vagin com a mínim amb el terapeuta, psicoterapeuta de nens, i ja està, com a mínim que el nen pugui fer, no? I ja vindran ells i consultaran, quan vulguin, ja aniran venint. I vaig veure que m'equivocava, i ara ja no treballem així. És que jo quan venen els pares ja dic, no, o treballem tots, no? O és igual, jo no agafo el cas. I si no m'és igual, m'ho dieu i us busco algú altre que treballarà d'una altra manera, però per mi no, així no és la manera. Perquè de veritat que realment som nosaltres. Jo m'hi trobo i soc professional d'això i soc adoptada, no? I m'hi trobo que moltes coses de les que
de conductes que ells fan, a mi se m'obren unes escletxes que no passen, que encara que ho tingui tot aquí, a mi m'obre d'una altra manera. I clar, doncs jo si vinc d'un abandonament i un buit, no? I de pensar que no sóc suficient, a mi quan el meu fill me fa un desplante de 19 anys, no? I ja me n'ha fet uns quants, doncs em fa un desplante o fa una conducta de risc, no? A mi què em ve? A mi primer em ve el rebuig. Com a vosaltres, jo sóc mare, no? Després em ve l'altra part, la de professional, i jo què em dic? Oiga, no pot ser, has de dir-li alguna cosa que el faci contactar amb que necessita ajuda i no sé què més, no? Perquè al meu fill no li passava res fins als 15, després li va passar de tot, ja no dic més, perquè jo per mi puc parlar del que vulgui d'ell, ja ho parlarà quan ell vulgui. Llavors, a mi se m'obren tots aquests aspectes i jo m'ho he de revisar, igualment. Perquè tinc més eines? Sí, potser sí. Jo quan llegia el llibre, no sé si l'heu llegit, però us el recomano, Indómito y Entrañable, del José Ángel Jiménez, tu el veies i ells expliquen allà que adoptaven, eren professionals que van agafar un nen amb adopció, professionals de l'adopció i acolliment. I quan van agafar aquest nen, ells tu veies allà i deies, ostres, que ells posaven en dubte de tot el que havien après en el recorregut d'adopció com a professionals i acolliment. I tu deies, no, jo que sé de què va, no? Això, un que no sap de què va no ho fa així d'aquesta manera, no? Però clar, ells també se'ls hi movien tots els ciments. Clar, és que són persones amb uns efectes. Què vull dir? Que abans de revisar tota la identitat dels nostres fills i anar a la recerca d'orígens, que impacta molt, no? Jo sé que això va molt topo perquè és com el més desconegut per vosaltres, no? I llavors va molt bé que us ho expliqui on adoptar, no? O si n'haguéssim més aquí, Rosina, et convido a intervenir quan vulguis, He dit que tu mateixa. Doncs, si n'haguéssim més, us dirien certes coses. Quan tu has trobat tota la família biològica i has vist l'impacte que et fa, te n'adones que el més important no és això, no? I que el més important és formar-se i revisar-se els nostres patrons, la nostra identitat. Què vol dir això d'identitat? Ja me'n vaig avançant. I llavors hi ha una recerca externa, que és realment el buscar la família biològica. Rosa, però ja pots passar un mes. Pobra Rosa, tindràs feina, avui amb mi. Estic molt bé aquí. Ja ho he dit, no? Per tant, per mi hi ha dues coses molt importants a la construcció de la identitat, no? La del nen, adolescent, adult, adoptat, que va canviant, com us deia, i la dels pares adoptius per adoptar, comprendre i elaborar les vivències del nen, no? I com us deia, per mi és importantíssim veure quin tipus d'aferrament, quin tipus de vivències hem tingut nosaltres, que ens poden fer empatitzar molt més amb el que hi ha per sota del que ens estan dient o del que estan fent com a conductes. Si no, això és molt difícil, perquè l'impacte que fa, que us he dit, que ens fa nosaltres, és tan gran que ja tenim feina amb això. I per tant, és molt bo fer-ho quan estem una mica més tranquils. Si estem en pollastres no passa res i ho fem igualment. I anirem cagando leches, que es diuen en castellà, però ho farem com podrem. Passa un altre, sí. Per tant, és molt diferent. Parlem també, ja ha sortit, és molt diferent el concepte d'abandonament, la condició adoptada, de la diferència, i els patrons mentals que anem tinguent es van sumant experiències que tenim a la infància, a l'adolescència o a l'edat adulta. Com us deia, com que això passa en una edat molt primerenca,
no? Totes aquestes vivències, no tenim una memòria racional, hi ha una memòria molt sensorial, no? El nen, quan neix, que no hi veu quasi, es regeix, plora, està com amb una inseguretat tremenda perquè surt d'aquell embolcallatge tan preciós i tan calent, no? I com reconeix i com torna a la seguretat. Doncs per tota una memòria sensorial que he anat adquirint, de sons, de l'olor de la mare, etc. És importantíssima, importantíssim. Per això no ens en fem a la idea, no?, de la seguretat que això representa per un bebè que està totalment indefens. Som els únics animals que necessitem un altre per construir-nos i per créixer, els únics. I depenem totalment de l'altre. Llavors, i estem fets d'aquesta manera, i el cervell està fet també així, no? Per tant, quan això es trenca, aquesta seguretat sensorial es trenca perquè hi ha un abandonament, una separació, doncs la seguretat aquí falla de base que no, impressionant. O sigui, és la mort, és la por a la mort, és així. Per això aquest buit, que no saps d'on ve, no?, amb una edat de l'adolescència, es fa tan i tan insuportable. Jo tenia un pànic en moments determinats a la soledat, no us ho podeu imaginar. Pànic, plena de gent, embolcallada, i tenia pànic. Quan em separaven de la base més segura, que era el meu entorn estable d'amics, amigues, a Llagostera, amb els meus pares, etc. I tothom em vés dir que era una nena molt, molt independent i molt autònoma, que també és un comentari molt comú als nostres fills. Ja te digo. Sí, que són comuns, no? Molt independents, que no... I que no necessites amor, no ni res d'això, perquè que t'espaviles tu sol. Exacte, ja pots anar sola. Bueno... I clar, perquè també ells són supervivents i necessiten demostrar-vos, perquè a més això es premia a la nostra societat, no? Aplaudim. I llavors això nosaltres ho anem alimentant. Anem alimentant un patró mental, no?, de que és guai ser autònom. I que és veritat. Però si no hi ha les bases primeres, aquesta autonomia és falsa. Es fa sobre un bolcallatge molt ben construït, però dintre és buit, que és el que em va passar a mi. Com que m'havia anat resultant tot, jo anava posant. Però llavors als 30, quan va venir la mare, em vaig desmuntar, i no de seguida. Per tant, hi ha tota una capacitat per assimilar, integrar o simbolitzar vivències que tenen molt a veure amb aquests patrons mentals. I aquí hi entreu vosaltres de ple. Perquè, mira, l'altre dia també feia un pare una consulta, estava a la sessió, i era una consulta així com molt simple, semblava. Una discussió que tenien molt forta per un examen que tenia i que no es posava a estudiar, no? I treia notables, aquest nen. I llavors el pare em deia que el que volia era que adquirís un hàbit d'estudi, perquè llavors, perquè ara tenia 11 anys, no? Perquè quan tingués no sé quants, no? Doncs això, i que volia que una hora diària la dediqués a l'estudi. I llavors, m'ho explicava d'una manera que jo veia ben bé, no? I ell feia un raonament que estava molt bé. Em va passar una petita gravació, això no es pot fer, em va passar una petita gravació d'aquesta conversa, no? I jo veia el to era, de veritat, era... perdoneu, una dada. Aquest pare era adoptat també, val? I llavors jo veia que aquest pare, de veritat que tenia un to molt bo,
però tot era tan argumentat i tan racional, ara em feia pensar en mi, en una altra edat, era tan argumentat i tan racional que el nen, que era molt llest, molt intel·ligent, Etíop també, va agafar, clar, ell tenia molta, una cosa que deien els pares és, no vol fer res sol, i hem hagut de dormir inclús amb ell durant molt de temps, no vol fer res sol. I en canvi dona una sensació d'autonomia i d'independència que és massa, no? I llavors jo, amb el que m'explicaven i la gravació que tenia, veia ben clar, han estat 40 minuts de gravació, veia ben clar que el que estava fent el nen, que era molt llest, era va aprendre, patrons mentals, va aprendre com el seu pare argumentava. I com que ja començava a ser hàbil, no? Ell també argumentava. Llavors, quan tal de distreure l'angoixa que li produïa posar-se a estudiar sol, no? Doncs estava allà amb el seu pare discutint-li tot. I ho feia de veritat genial. I el pare em consultava com dient, jo és que no sé, és que de veritat, és que jo no sé què he de fer, perquè de veritat que ho fa tan bé que em fa por, perquè als 14 què li diré? I és veritat, era una cosa molt senzilla, però que hi havia un toc d'alarma molt gran, és veritat. Perquè, què vull dir amb això? Aquest pare tenia, jo que l'estava veient, que és maquíssim, tenia un aferrament, una vinculació, un tipus d'apego que es diu, molt segur. És adoptat, però bueno, els pares també ho havien fet molt bé i té un tipus d'aferrament segur. Però espera tant del seu fill, que és intel·ligent, i és veritat, com tots nosaltres, que el missatge que li estava donant sense voler és encara no en tinc prou. I llavors li deien que en teníem prou perquè han vingut a totes les classes. I saben que el missatge que hem de donar és que és suficient i que és valuós, no? Però no? Estava en una posició d'adult i des d'aquí no, a aquell nen no li entra això. I a més ja li havia agafat, no? El tranquil ha dit, el meu pare es quedarà aquí, doncs vaig a discutir-li. Es quedarà aquí amb mi, mentre no he d'anar allà a estudiar jo sol, no? Llavors, bueno, clar, doncs hem de revisar tots aquests patrons mentals que a nosaltres ens han servit. Doncs sí, però potser amb ells no. I més quan hi ha unes vivències tan dures. Avui he passat un article a la Rosa de l'Institut Família i Educació, que és la que portes com la Tere, que fa tots els mails i tal. He passat un article boníssim sobre el tema aquest de la dissociació i d'un llibre, torneu a apuntar-vos amb els deures avui, de El niño superviviente, que és magnífic, magnífic, i que parla justament d'això, de que aquests patrons que nosaltres hem adquirit no serveixen moltes vegades, no ens serveixen, i es veu molt quan fan unes conductes molt més disruptives, i llavors no sabem què fer. Llavors hem de treballar molt què ens passa a nosaltres amb allò, molt, contínuament, quan passen coses així. Una consulta tan tonta per mi era molt l'inici del que podia ser i que d'una altra manera m'he trobat molts pares, que és molt típic també, canvien d'escola, fan no sé què, fan no sé quantos, tot és producte de l'adolescència i ja està, i llavors anem a una cosa molt més gran. I clar, això és molt difícil perquè hem d'estar donant aquest missatge de seguretat nostra, i per donar-li a ell, quan nosaltres tot això no hem viscut i fa falta una preparació enorme. És veritat, hem de ser pares i mares terapeutes, perquè no per incidir amb el que ens falta, perquè si no estaríem fent nosaltres el que fem, el que acabo de descriure entre nosaltres mateixos. Jo us estaria dient, mira, us falta això, us falta l'altre, no pareu, no. És amb tota la positivitat que això dona, perquè en realitat, de veritat que jo el millor que he pogut fer és aquest canvi de vida, el primer
el segon. Quan va venir la mare, jo us vaig entrant així, quan va venir la mare biològica, jo vaig dissociar, com veureu en aquest article, ja li passaré la Rosa també, a la Tere, perquè us el passi també, jo vaig dissociar i com que no tenia memòria racional d'aquell fet que havia passat, i jo tenia molt ben col·locada, tothom ho hagués dit, i jo mateixa també, l'adopció, els orígens, etc. Doncs tot allò va anar fent. El cap va molt ràpid, si ets intel·ligent, doncs encara més, no? I fas, de seguida recodifiques, però després és tota aquesta memòria sensorial que s'obre. I això va per un altre camp, i jo això no ho entenia. Igual que em passava als 15 anys. El cap em deia una cosa i ja ho havia resolt, o no ho podia resoldre, perquè el cap no ho resol, val? I en canvi la memòria sensorial anava per un altre costat. Clar, què va passar? Que en 6 mesos l'Eva aquesta, super-Eva, no? Que també esteu veient aquí, doncs de sobte va canviar, es va submergir i va sortir l'Eva més fràgil, sensible, que es troba algú conegut i no sap què li passa, però té una sensació d'inseguretat, de fragilitat, d'abandonament, de que ja no troba aquella Eva que no li passa res, que és desenfadada, que parla amb aquest, parla amb l'altre, parla d'una cosa, parla l'altra, que s'ho fot a l'esquena. Torna a sortir l'Eva aquesta dels 15 anys. I segurament n'hi ha més de vivències que tampoc no cal posar-los en mi. Bueno, doncs vaig a una caiguda en picat, no? I agafo una depressió. Vaig agafar una depressió, que no dormia, etc. El mateix que als 15 anys, agravat. I jo imagineu-vos la capacitat de dissociar. Jo em pensava que tot el que m'estava passant era un tema de... No ho sabia què em passava, però pensava, igual és la feina, que ja no... Tenia una feina que estava molt bé, estava molt ben considerada i donava uns resultats i bé, i tenia un entorn molt maco i molt estable. Tenia ja els meus 2 primers fills, o sigui, ho havia aconseguit tot. I vaig caure en el buit més gran del món. I no sabia, jo deia, vaig arribar a teràpia pensant que... Bueno, vaig anar a un psiquiatre que em va donar per dormir i em va dir que... I això ho vaig aprendre molt i ho comparteixo expressament, Vaig anar a un psiquiatre d'aquests que no s'ha d'anar, que m'ha servit molt per la consulta i per la meva experiència com a professional. Perquè em va dir que segurament la mare, no sé per què, la mare era alcohòlica, llavors jo tenia un desajust químic que el que havia de fer era prendre'm una medicació de per vida. De per vida. I llavors, bueno, clar, jo era un expert, jo me'l vaig creure. Llavors jo em vaig començar a prendre la medicació. Sort que soc tossuda com una mula, a vegades perseverant, que queda més bé. Com bona adoptada. Sí, com a bona adoptada, no. Perquè jo veia que sí, clar, sí que això sí, és veritat, em va ajudar a dormir. I la medicació fa falta quan a vegades això no pots tirar endavant, Però, clar, la tristesa profunda no se me n'anava. El que passa que la portava més camuflada, no? Llavors, la vida jo penso que he tingut molta sort. La vida m'ha portat, jo crec, fins on m'ha portat, no? Llavors vaig caure amb una psicoterapeuta que jo no sabia que tenia a veure amb temes d'adopció, i va resultar ser molt bona, que és la Vinyet Miravent, que la tindreu amb les activitats, també amb mi. Ara no és la meva psicoterapeuta, ara ja som companyes, i he après molt d'ella, també. Llavors, hi vaig fer tot un procés que em va ajudar a entendre tot això. Em va agradar tant que vaig continuar formant-me, perquè era el meu estil, ara no per recopilar títols, sinó per entendre'm més a mi. Com que ja participava en tertúlies i coses d'adopció a la tele, a les revistes, vaig dir, venien pares que em consultaven i diuen, això que estàs dient de tu, per això ho explico, això que estàs dient de tu, a nosaltres també ens passa. Al nostre fill també li passa.
I llavors, a poc em vaig començar a plantejar dedicar-m'hi de forma professional i la vida em va portar fins aquí, amb tot un recorregut. Llavors, tot això és tot un procés molt llarg d'elaboració, que dona tota una simptomatologia, una mescla de realitat i fantasia, que aquí a vegades es confonen molt, sobretot quan estàs en moments, quan estem en moments molt baixos, ens preguntem si això que ens passa és producte genètic. Si el que ens passa, a vegades ho fem més gros, o sigui, ens podem acabar victimitzant, perquè, clar, si jo m'arribo a creure el del psiquiatre, doncs jo estic així medicada, sort de la Vinyet, que em va dir, només veure'm al cap de poc, quan ja vaig fer una mica de confiança i de vincle, em va dir, tu no necessites medicació, Eva. I dic que no. I llavors em va ajudar i ja va estar, no? Però encara, en moments determinats molt baixos, encara a vegades em plantejo què hi ha. O sigui, la por, igual que nosaltres, és igual que nosaltres que us deia abans amb les conductes del fill. La por, quan s'apodera, és l'amígdala, que ja veurem. Per tant, l'autoimatge que tenim de nosaltres mateixos, i que ve de tot aquest bagatge anterior, fa molta milla, perquè tots, és que quan jo parlo aquí perquè estem en un context d'adopció, però jo cada vegada més el trec, perquè no és l'adopció el problema, pot ser-ho. Quan dic adopció dic tots els patrons mentals que nosaltres tenim i que llavors si no veiem això que estic parlant, llavors ho anem agreujant molt, molt més. I aquell nen es pot creure que és defectuós i que té alguna cosa de sèria, I a més, he viscut casos que fan esperit, que són germans i que un té dos germans adoptats, que un té una malaltia mental de veritat, o discapacitat, i l'altre no. I llavors, clar, és molt difícil veure la carència o la discapacitat emocional. Molt difícil. Llavors, el pare o la mare atén a l'altre nen. I l'atén d'una manera que l'altre, el germà, necessita, perquè se li obre cada vegada més el forat, i com que ja tira, i com que a més també veu que allò que està passant és més greu, i tothom veu a l'altre germà que pobret, allò queda desatès. I he vist de tot, autolesions, he vist de tot, amb un forat enorme, trastorns d'alimentació, etc. I l'origen és aquest que us dic. Per tant, per això us deia, no saber això pot incidir molt més i retraumatitzar. Amb això no us vull espantar. No us vull espantar, és la realitat que veig. Els que estan bé no consulten. Jo a casa meva no consultaven i també ho vaig passar malament d'una altra manera. No consultaven perquè jo ho tapava. I després em vaig desmuntar. Però si no arriba a ser perquè tinc sort o perquè soc tossuda, doncs encara hi seria. I estaríem amb un diagnòstic, això també ho veiem. Diagnòstics a punta pala i mira, sort que tenim una psiquiatra que ja la vam, de les bones, ja la vam escollir, que fos així, però moltes vegades ja ho veig. Quan venen a consulta jo ja ho veig que jo no. O dislèxies, així. Hi ha altres coses, pitjors. Que no ho són. No ho són. I s'ha de mirar. I llavors ha d'haver-hi professionals, que més siguin logopedes o pedagogs o que sigui, però que sàpiguen de tot aquest forat o de què fa una experiència traumàtica també en l'aprenentatge. Anem passant. Les preguntes que segur que es fan, si no les diuen és una altra història, però que es fan segur, no? De què va passar, com som més petits i comencen a veure les panxes o comencen a l'escola a veure
els animals, no? I els expliquen, no? Comencen a sortir aquestes preguntes de quina panxa vaig sortir jo, llavors, bueno, com vareu arribar a mi, no? Per què em va deixar la meva mare biològica ja quan són més grans, o, com eren, no? Si pobres, alcohòlics, això no, a vegades quan són petits no pregunten, però quan són més grans sí. O no s'atreveixen a preguntar-ho, perquè els hi fa molta por la resposta. Val? Llavors, això, no? Què s'hereda? Bueno, si podeu recuperar un àudio que tenim fabulós a la web de l'Institut Família i Adopció, si no jo us el passaré, que un psiquiatre dels bons, parla sobre quins són els trets hereditaris, la genètica enfront l'epigenètica. És molt bo aquell, parla molt d'això, inclús perquè ho escolteu vosaltres i pugueu donar resposta quan us preguntin o veieu que poden fer fantasies sobre aquestes coses. Bueno, sí, com eren, nosaltres hem de tenir treballada la família biològica, com a pares i mares, perquè jo, amb els pares, quan jo preguntava sobre el tema de la família biològica, em posaven una cara com que era pobreta, ignorant, no? No ho deien així, els meus pares eren molt bones persones, ja no diuen. Però deien això, llavors queda aquesta noció de que és bona, no? Vull dir que a casa meva no parlaven bé d'ella, però parlaven com una cosa molt inferior, molt fràgil, molt, no? Com que no es pot valdre per ella mateixa, no? I llavors això és la idea que es fan ells també. I ells són part d'aquesta identitat i d'aquesta genètica. I també què els hi quedarà d'això. Per tant, és una suma molt gran que donem nosaltres de patrons, allò que us deia abans, com davant un fet donem una resposta a una altra, a una conducta de la que tenen i els diem si són suficients o no, de diferents maneres, fem uns sermons increïbles, i aquesta part de genètica que jo crec que va més enllà del que diem i del que es transmet. Crec que tenim aquesta memòria que us deia, que no la recordem, però hi és, hi surt. Doncs, són preguntes més o menys conscients segons la capacitat de preguntar-se i també d'integrar aquestes respostes pares i fills, mares i filles. Llavors, per tant, si hi ha una negació d'aquest vincle amb la mare biològica, que en el meu cas, doncs això també surt per un costat o per un altre. Per tant, hem de fer present el que ha estat absent, perquè és part de la nostra família, de tots ja, perquè quan adoptem un nen o una nena estem adoptant els seus orígens, per tant, això ha de ser present. Present no, per això ha de ser treballat tant amb nosaltres, perquè això ha d'estar d'una forma natural. Ja ho veurem després que en les activitats... Quina hora és? Ara hauria ja de començar a callar i vosaltres preguntar. Però treballarem amb els grups terapèutics, que llavors us explicaré la seqüència que farem, i sobretot que ja aniran sortint preguntes. En els grups terapèutics farem 3 sessions, després posem les dates i la Tere i la Rosa ja us ho enviaran, però farem grups terapèutics, grups d'aprofundiment en aquesta xerrada, que llavors podrem entrar molt més a les vostres pròpies vivències en grups més reduïts. Per una banda farem un grup de pares i mares, és igual a les edats dels fills, perquè també pensem que és ric que barregem, i també en casos que semblarien molt lleus, en casos que són molt greus. Llavors estarem la Vinyet Miravent, que havia sigut la meva terapeuta, i jo, i després farem un taller vivencial, perquè, ja us he dit,
Una cosa és el cap, jo som un exemple i per això us he explicat tot allò. Una cosa és el cap i el que pot anar digerint el cap, i l'altra és el que treballem ja d'una forma més emocional, sensorial. I intentarem accedir així, amb aquests tallers més vivencials, perquè vosaltres pugueu experimentar el que hem treballat amb els grups, que parlarem i farem un treball parlat, d'una altra manera, que baixi, per experimentar com tenim col·locada la família biològica, com tenim col·locat els nostres patrons mentals, quin efecte ens fa una cosa o l'altra. Jo us convido que sigueu valents i participeu, perquè és un luxe, de veritat. Això, dos professionals, és molt més car, no? I tenim la santa sort, ara, de tenir la Generalitat i AFNE que posa una part, no? Doncs val la pena. Llavors, això per una banda seran els grups el cicle aquest d'activitats amb pares i mares, com vosaltres, i un altre, que seran en grups diferenciats, amb adults adoptats de 17 o més. I treballarem per separat. Farem grups, l'altre grup el farem amb el Jesús, que està aquí, el grup d'adults adoptats el farem aquí. El Jesús, ara m'estendré, ja després et presentaré Jesús, perquè si no, no acabarem mai. El Jesús té molta experiència en drogodependència, trastorns de l'alimentació, amb tota la part d'art teràpia, llavors em sembla que és un bon complement molt gran, perquè es posen amb uns berenjenals enormes. Ell, a més, és professor ara està plenament de terapeuta, és terapeuta, especialitzat també en temes de trauma, no? Llavors penso que podem fer un complement molt bo per agafar aquests adults adoptats i rascar a fons, no? O submergir-nos, com a mínim, amb un petit acompanyament perquè serveixi per agafar aquesta consciència que us deia. Llavors treballarem també un taller vivencial amb ells. I llavors al final ajuntarem aquests pares, aquests dos grups, que no són fills vostres, no? Sinó que els ajuntarem, perquè jo penso que pot ser molt i molt ric la vivència que poden tenir aquests adoptats adults, que hauran fet tota una feineta. A mi ja m'heu sentit ara, també podeu veure la meva, i també a quin estadi està. La Georgina també participarà, la Georgina hem parlat moltes vegades, ja també té un bagatge, i penso que pot ser molt ric ajuntar els dos grups. També pel mig farem un altre taller que serà el 15 de febrer, tot això us arribarà, no patiu, que el farem també amb la Vinyet segurament, i ho farem amb un documental molt bo que hi va haver-hi en el Sense Ficció sobre adopció, que l'anirem parant, perquè en vam fer nosaltres a l'Institut Família d'Adopció en vam fer una sessió així, però estàvem amb el que vam fer el documental, no? I va ser més descafeinat, però com que aquesta vegada treballarem molt més amb els grups i amb vosaltres, doncs anirem parant el documental, veure què és el que allà nosaltres com a pares i mares se'ns desperta, i llavors treballarem amb tot això. Això al matí, en aquest taller, i a la tarda posarem la pel·lícula Lion, no sé si l'heu vista. Per mi és la millor. Per mi és la millor de les que s'ha fet, perquè està molt bé perquè hi ha dues històries, no? Una d'un que se'n surt i té l'aferrament i la identitat com molt ben col·locada, i els patrons mentals els han donat a tots dos els mateixos, i l'altre germà que no se'n surt. El focus està posat en el germà que se'n surt, perquè és una pel·lícula que ha d'acabar bé, però a mi m'agradaria que em fessin la de l'altre, perquè tela, i jo en veig molts així també. Llavors, avancem, és tot un camí, un procés d'acompanyament, que una part del camí l'haurà de recórrer sol, i ens desviurem, us ho dic per experiència pròpia com a mare. Tens les millors ajudes, jo en sé molt, segurament, però ell ha de recórrer el seu camí, i és així, i això ens provoca, ens posa en una impotència
que ja us he descrit abans, no? Bueno, és molt important i és el que farem, val? Sobretot amb els adoptats adults que tindrem, recuperar aquestes vivències, ells per una banda i vosaltres la vostra, perquè això és l'única manera que pugueu connectar també amb aquests sentiments de buit, d'abandonament, que després us permetin entrar, no com aquest pare que feia aquest sermó des de l'adult, val? I que és encantador, de veritat, i em sap molt també, però bueno, no? Sinó des de l'altre. Hem de baixar a una altra freqüència, hem d'anar a una altra emissora, val? I amb això és un treball. I no es pot fer llegint llibres, us ho dic de veritat que és així, val? Llavors ens submergirem a sentir, a penetrar en aquestes vivències i clar, hi ha la por i sortirà, i sortirà i la tractarem i així podrem rescatar els nostres fills, almenys saber per on va la cosa, no? A veure, no us enganyeu, en 3 sessions de 2 hores, gener, febrer i març, i llavors 3 tallers que hi ha, no? Més vivencials, farem el que podrem fer. És com dèiem avui amb la Vinyet, perquè jo sempre vaig al gros, no? Ella em deia, bueno, calma, no? No, aquesta tarda no venguis gaires expectatives, no? Me deia, perquè no, és veritat, és un acompanyament inicial, però per mi molt significatiu, val? Llavors, bueno, és quedar-se allà. Quan visqueu aquesta experiència, sobretot les de vivencials, és aprendre a quedar-se allà. Que els adoptats, vaig a treure adoptats, que les persones que han viscut períodes de buit molt heavies, no? Això fa molta por, moltíssima por. O sigui, no s'hi poden quedar en aquest buit. Però, per tant, intentarem connectar una mica amb això, però amb un acompanyament molt segur. Llavors, és com ressignificar aquesta vivència, val? I vosaltres també, estic convençuda, quan veus pares adoptius i veus, primer, això és el típic que ens fan quan anem a fer el certificat d'idoneïtat, la formació, no ens diuen perquè volem adoptar i ho hem pensat però no massa, però quan jo començo a veure i començo a treballar amb els pares, i comencen a sortir les històries seves, ja veus per què han adoptat, no? I gràcies, que hi som, i que volem com desfer aquestes vivències que també molts de nosaltres tenim d'abandonament, etc. I poder-ho donar d'una altra manera. Llavors, per tant, el buit, la supervivència pura, soledat, abandonament, l'equivocar-se, la confusió, no ser suficient, sentir-se que estem sense recursos, són tots els efectes que ens podem trobar. I això és massa gran per fer-ho sol. Els nostres fills, les nostres filles no poden viure això d'aquesta manera sols i hem d'estar nosaltres, vosaltres amb ajuda també si cal de professionals que pugui sostenir la nostra angoixa. Primer, aprendre a sostenir la nostra, per això és tan bo quan fem un treball d'aquests, perquè que aprenem a sostenir la nostra primera i canviem radicalment, de veritat, com a persones. Per tant, la identitat i la idea del jo i aquests patrons mentals ens van canviant. Jo és que no sóc la mateixa de la que us he explicat als 30 a la que sóc ara, és que no sóc... O sigui, gràcies que va arribar la mare biològica, em va produir aquella depressió i ara sóc aquí. La feina que jo feia és que ja no m'omplia, és que m'és igual, és que encara que em mori de gana. No, ja no vull fer aquesta feina, no té sentit per mi, vull fer una altra, la que és, en la mesura que la pugui fer. Doncs aquí estic. I, clar, l'autoregulació emocional és tremenda, perquè hi ha una base que és molt... que es fa quan són tan petits i aquesta podem posar després, però aquesta s'ha perdut. Que és per això aquest article
que us deia és molt bo, perquè fa incidència a això. Quan molts m'ho heu descrit quan heu vingut a la consulta, que entren en pànic o entren en ràbia, l'amígdala s'apodera i ja allà no hi ha res que raoni, res. Val? És l'amígdala que s'apodera i fa tot un estat de ràbia que costa molt a regular fins que han baixat. Val? I llavors en aquell moment són com dues persones diferents, dues personetes diferents. I això està en la base que us deia abans, no? Perquè la mare, el pare, no? Sota la mare en la primera fase, doncs va, quan el bebè plora o perquè l'estat físic o emocional doncs es desregula, és la mare o el pare, en aquest cas la mare, que va i calma molt aquell estat, encara que no sàpiga què li passa, però és que nosaltres diem que tens gana, que tens pipí, que tens fred, no? I sent la nostra olor, sent la nostra abraçada, sent el nostre to, no? I això el va ajudant a calmar-se. I una altra cosa, a significar i a preguntar-se què li passa. I d'una manera més segura, perquè som nosaltres que estem allà com dient, no et preocupis, que se't passarà. Ja se't passarà, jo sóc aquí. Li diem amb tot, sensorialment. Val? Això és el que fa la base segura. I és el que fa que després es frustrin més o menys. Per això els nostres fills tenen una molt poca capacitat de tolerància a la frustració. Això m'ho han consultat moltíssim. És per tot aquest batibull i aquesta base que es va adquirint quan són tan petits. I nosaltres aprenem a regular-nos emocionalment a través dels altres, com ens han regulat a nosaltres. Si això adoptats i no ho han fet gaire, ho han fet com han pogut, doncs nosaltres també ho fem com podem, no? I ja està. Bueno, a veure, passa de pressa, no és perquè no em deixi res dir. Reconstrucció, tot això ho hem parlat. Sí, això és el que farem. Això? Vale, sí, també. Vale, val molt la pena preparar-se. Quan tinc uns adolescents que s'estan preparant perquè volen fer el viatge, no? A trobar la família d'orígens i hem d'anar parant amb moltes coses, perquè clar, es pensen que les vivències que tenen d'aquestes, de buit i de pors, etc., sí, que això se'ls acabarà o posen... És una barreja i no són ben bé conscients, per això aquest treball de poder-ho fer conscient. Llavors, ja us ho he dit, això, la resposta, el viatge no és la resposta a l'ansietat. Sí, important, de diferenciar molt si és una ansietat nostra o una necessitat del nen. I llavors veure i sostenir si és una ansietat nostra o és una ansietat d'ell. I a vegades hem d'anar molt en compte, perquè nosaltres això ho volem tenir. Jo ho veig molt en pares de nens nascuts a l'Àfrica. Ho veig molt perquè estem molt pendents dels orígens i que el nen no perdi les seves arrels, i això és boníssim, però clar, a vegades també amb això estem donant un missatge de que s'hi ha d'anar, no? Llavors s'ha de respectar moltíssim això, s'ha d'anar mirant molt el que ell necessita i diferenciar també si ell potser es confon perquè veu que per nosaltres és tan guai fer això o que hem après que s'ha de fer, i llavors jo veig de veritat autèntiques desmuntades, a nens que els hi ha anat bé. Jo he vist molts nens que els hi ha anat bé perquè han deixat un germà, perquè es sentien responsables per una cosa o per l'altra, i veig que els hi ha anat bé, i altres que veig que venen, al principi no, però com me va passar a mi, després venen molt desmuntats. Llavors s'ha d'anar en calma i preparar-ho bé i diferenciar.
Vale, a veure, passa una mica més ràpid, si ho hem parlat, operació Mons, ja està. Va. A veure, pregunteu.